Jo vaig conèixer la Nerea i va conèixer l'Àlex i vam iniciar unes relacions respectives de parella. No, no. Són les dues persones que les veus i dius, aquests nois no són d'Esplai. Però són molt bona gent. Sí. Si hagués de definir l'Esplai amb una sola paraula, la definiria amb dedicació. Invertir molt temps, però que et val la pena. Altruisme o amb un estil de vida, no? Potser? Bueno, inclou com moltes parts de la vida, no? No sé. I també el grup de monitors, no? També sí. Veus un grup de persones que moltes treballen molt com tu, que us porteu molt bé. O sigui, hi ha gent molt diferent, amb moltes maneres diferents d'entendre l'Esplai, però sí que hi ha un punt comú, no? Que és a l'Esplai hi has de ser per sobre de tot. I llavors en les relacions de parella és quan realment coneixes l'Esplai des de dins. Perquè no coneixes només lo bonito, sinó també lo no tan bonito. Reunions, picabaralles entre monitors, hores i hores i hores de preparació de decorats, d'anar a mirar cases de colònies, de fer la ruta abans que vagin a fer la ruta els nens, de molta pressió en certs moments, sobretot quan arriben colònies i campaments. El que ells pensen de l'Esplai ho pensa la meva família, ho pensen tots els meus amics, tots. Hem deixat de fer moltes coses. Jo crec que mil sortides que et proposen, marxar tot el cap de setmana, no sé, a qualsevol lloc, inclús potser alguna feina que t'implica el dissabte a la tarda. Clar, si fas l'anàlisi de quin paper juga l'Esplai a nivell personal per ella, t'adones que és molt gran. Inclús és, i a vegades és massa gran com per entendre-ho des de fora, perquè jo crec que per entendre-ho has de viure, no? Vull dir, tu a l'Esplai pots aportar la pràctica de les coses, pots demostrar, pots fer-los viure situacions que en un altre lloc te les poden explicar, però no les pots viure. A l'Esplai com és el moment de viure-ho. I jo crec que aquest és el punt clau, perquè quan tu vius una cosa és quan de veritat la sents i l'aprens. Jo, si algun cop tinc fills, crec que aniran a Esplai, això sí que tinc clar. Sí? Sí. Dependentment de com qui els tinguis. Sí. Si els tens amb algú de no Esplai, els portaries a Esplai? Jo crec que sí. Jo m'ho pensaria més.